Hola, estem al programa a Plat a Taula i com que pels dies que s'estan esvenint i el que pensàvem fer, farem la mona típica i tradicional, que és la mona d'ous i anissets. Començarem aquí, tenim tots els ingredients, que és l'oli, l'anís, un jarabe que fem en saliandra i matafaluga, que aquesta aigua ha d'estar bullint per escaldar l'oli, els ous, el llevat, la massa mare, el sucre i la farina. Anem a començar ficant l'oli, el sucre i després escaldarem l'oli, que és en el jarabe aquest. Com que està bullint, primer li donarem unes voltes en una cullera per baixar de temperatura fins que poguéssim posar-hi el dit i que no mos cremo. La solució de la cosa de fer-li baixar la temperatura és perquè no es cogui ni el lleute ni la llevadura. Una volta la mà aguanta la calentó i ja no es cou. Vale. Hi posarem el lleute. Nosaltres hi diem lleute, és una pasta que es va buscar a la pastisseria, que està una mica fermentada. L'anís i l'esperit de llima. S'hi pot posar llimona també, però és que jo pel meu gust m'agrada l'esperit de llima. Ho anirem desfent i també hi posarem la llevadura. Se n'ha de posar una mica perquè és una pasta que li costa de fer bona i a vegades i ha de fermentar molt, o sigui que quasi quan fas la mona ha d'augmentar el volumen al doble del que la fas abans. Quan ho tenim ja una mica fet, hi anirem posant la farina. Tenim sort i ens queda una pasta bonica i bona. Quan veiem que la pasta que està al rivell no la podem manejar molt bé, molt bé, després és el moment que la posarem damunt la taula per acabar-la de pastar. Posarem una mica de farina, traurem la pasta, i amb l'ajuda d'una espàtula, us traurem la de les mans. I ara se li va donant voltes i anar pastant. Quan veiem que mos agafa a la taula, posem una miquinya més de farina. La pasta que mos quedo a les mans, hi ha vegades que la pots posar aquí, però jo no soc partidària de posar-li perquè sol agafar farina i després se troba, els trossets aquests se troben a la pasta. I anirem donant voltes perquè quan més se treballa més fina queda la pasta. Me sembla que ja està preparada la pasta. Deixarem un moment en repòs. Partirem la pasta en les porcions. Jo per una mona, el que diem que ja veureu que és un peix, poso uns 200 grams. I després, una mona de 2 ous són 300, una de 4 ous són... una de 3 ous són 400, una de 4 ous són 500, pujo 100 grams per ou. Aquesta farem una mona de 4 ous, aquesta farem un peix. En la pasta que sobro, se poden fer el que nosaltres li diem bollos, que són uns, la pasta, fas unes porcions com més o menys totes de la mateixa mida, les fem redonetes,
així, i les posem damunt la llauna. Llaunes. I les posem damunt la llauna. Nosaltres en això li diem bollos. Les mones, aquestes dos seran un peix. Me podeu portar dos llaunes? I aquesta, si volem, la deixem redona, si heu de fer, si la voleu fer rellena, la feu redona, la poseu així una mica en repòs, una mica en repòs, i els peixos també. Agafarem les llaunes, i ara ve la part de fer la mona. Ara farem un peix. Tenim la bola. La posem a la llauna. L'altre peix. Un peixol té un ou, aquest no es pot fer relleno. Han preparat els peixos. Ara prepararem, aquesta mona serà de 4 ous. Posem un polsí de farina perquè no mos enganxo la pasta. Li donem la forma d'un zero. Tenim prèviament preparat també un ou batut per muntar-la. També haurem preparat uns ous durs. Que per a posar els ous durs, jo els dic les anses, farem unes anses. No hem posat farina. Ja en tenim un de posat. Els nervis m'acompanyen també, eh? No us penséssiu, no sortirà bé este. Anem a tornar a provar. I aquesta, si no el guant. El pintarem després.
I a quan fermento, aquesta és una mona de 4 ous. Ara anem a preparar els peixos. Farem el mateix amb els ous. I ara anem a fer la cua del peix. En un tallant li donem 3 voltes. El muntem en ou. Posem a l'altra llauna els bollos. També els muntem en ou. I ara esperarem com una hora fins que la pasta doni el seu volum per a poder-la coure. Bueno, ja ha passat el temps, com podeu veure, la pasta ha doblat el seu volum, tenim les mones preparades per coure, els peixos, la de 4 ous i els bollos. Ara els posarem al forn. Com podeu veure, és un forn de llenya, dels morunos, a veure si tenim sort i ens queden molt boniques les mones. Primer posarem els bollos. Després posarem els peixos. I ara, per últim, posarem la mona de 4 ous. Això, els ous, els compten un per cada any. Un any és un peix, 2 anys, i arribaven fins a 6-8 anys, que era quan feien la comunió, que no sé per quina regla de 3, i ja paraven de fer-los la mona, els padrins als petits. Segur que al fer la comunió ja un se feia gran i s'acabava la mona. I ara anem a posar aquesta. Ja tenim les mones dins i esperarem que es coguin, puguem molt a mitja i que sigui molt bona. Esperarem un momentet. Vale, ara ja ha passat el momentet que es coguin les mones, anem a treure-les. Començarem pels peixos, que són els primers que han quedat després de donar-los la volta. I ja tenim els peixos cuits. Ara anem a treure els bollos. Ui,
El que creix és de pasta, se nota molt perquè quan la muntes d'ou és petita. Després creix i fixa el volumen que ha augmentat quan han muntat d'ou. Abans les muntaven quan estaven bones, però és un problema que aquesta pasta, com que s'omple molt, després se pinja. I s'han de muntar, va millor muntar-los amb més tranquil·litat abans que es faci bona. Bueno, i ara anem a veure com us ha quedat la mona de quatre ous. A veure, sí. I ja tenim la mona de quatre ous. A mi em sembla que han quedat molt boniques. Vale, bueno, pues, ara ja tenim, les tenim cuites, anem a fer l'últim procés. L'últim procés és relativament fàcil, és muntar-les una altra vegada d'ou, i així com anem muntant-les de nou, o esperem una, o acabem de muntar-les, i posarem els anissets que diem nantes. Ja la tenim muntada, i ara ja en tenim una. Jo tinc una debilitat especial pels peixos, no us penseu. A mi quan me diuen una mona els dic un peix. M'agraden molt. M'agrada fer-el i m'agrada molt com queden. I la de quatre ous és la que m'agrada més també. La que no m'agrada gaire és la redona de tres ous. Ah, no sé si us ho havia explicat, aquestes mones se poden fer rellenes, obres, tanques la pasta i dins hi pot posar cabell d'àngel, crema, xocolata, el que sigui. I després tancar-les i fer el mateix procés de posar-hi els ous i el que sigui. Els bollos, com que no és Pasqua, quan se fa bollos, perquè se'n pot fer tot l'any, se poden muntar en anissos o els hi poses el sucre, ahí els hi poses l'ou i després ja està. Ja tenim. Doncs bueno, espero que tinguéssiu molts de sort, que us quedin unes mones molt majes i molt bones. Unes bones pasques. Bueno, ara els vaig a donar els ingredients de la pasta de moda del forn de baix de la Fatarella. 50 grams d'oli, 150 grams d'aigua, 5 grams de saliandra, 5 grams de metafaluga, 50 grams de lleute, 60 grams de llevadura, 100 grams de sucre, un ou, anís i espirit de llima. I com heu pogut veure, quan ho pastava, la farina segons la que vulgui. Mai que la pasta quedi dura.